Carles Ferrer, director de l'Escola Massana. Gràcies a l'Escola Massana per donar-nos oferir aquesta plataforma per poder presentar aquest millor, mirant cap allà, aquest acte tan singular, perquè poques vegades es dona que un poeta, la relació d'un poeta i un artista sigui al llarg de diverses dècades i de treballs que van sortint aquí i quines ganes de compartir-lo que tenim ara Llibres del segle en l'oferta de fer la publicació, que estic molt content perquè, com veieu, aquí aquests llibres tenen unes poesies visuals que són ben difícils de llegir en algun cas, perquè has de girar el llibre cap aquí, cap allà, i per fi està que es pot llegir molt fluid gràcies a la publicació de Llibres del segle. I té més experiència amb aquest micròfon que jo, o sigui que tinc una mica d'excusa. Bé, jo crec que aquí ha sortit una imatge dels anys 90 en què hi ha uns blocs i vaig demanar al Vicenç, i diversos escriptors, persones propers, amics, amigues, que escriguessin sobre una obra meva. I Vicenç va fer una poesia i va suggerir que es posés de manera simètrica. Apareix aquí, en el moment ha posat uns blocs de ciment que són per als trencaones d'allà a Tarragona i el fet està que aquest va ser el principi de la idea de convidar-te a participar a fer poesies, però a més amb un dibuix concret, no com habitualment ho llegir i com podrem llegir-los ara en aquest llibre, sinó amb una configuració aquí. Aprofito que està aquesta imatge perquè el següent etapa, això és la segona part, fem el ull, en part s'inspira el títol del llibre, i aquí vam simplificar les coses. I has de girar el cap una mica, però no has de girar tota la pàgina. O sigui que és bastant més còmode que la primera etapa. Bé, jo diria que al principi vam començar amb aquesta relació dels nombres, va haver un diàleg molt extès, parlant del significat de cada número, del 0 al 10, cosa que no apareix el 0, el 10 apareix quan hi ha la suma dels 2, el 6 i el 4, el 7 i el 3, en forma de diagrama de poesia o en forma d'escultura que es pot desxifrar més o menys. Bé, deixaria així en aquest punt. No coincideixen les imatges perquè si no seria massa didàctic, però farem tres packs. Passo el micròfon al Vicenç, que llegirà alguna poesia de la primera part. Gràcies. L'has explicat exactament. Des del punt de vista de la filosofia, jo en els anys 80, després d'haver fet de receptor d'enllaç amb tot el que va ser la generació de poetes que ens van precedir, des de Foix, Vinyoli i tants altres, vaig activar d'una manera col·lectiva i comunitària, participativa, el que va ser tota la regeneració de recanvi literari a l'anomenada generació dels 70s. I després d'haver tingut una mirada focal sobre el subjecte líric col·lectiu, amb aquelles dues grans tendències que hi havia en el moment, anomenades de neoformalització, d'esperit neoavantguarda, etc., me'n vaig adonar, com tants, que
hi havia un traspàs de la vella tradició simbolista francesa cap al que era la poesia d'experiència de tradició anglosaxona. I que el jo, com a experiència personal, es convertia en la forma de la realitat, però no en la seva transformació. Que era allò que d'alguna manera ens venia regalat en els poetes, que fora de la funció estrictament comunicativa, especulativa, se'ns donava la possibilitat de fundar la realitat. Em vaig desplaçar lleugerament, com el filòsof ens ha explicat, des del món de la literatura cap al món de l'art. I ho vam viure, tots nosaltres, vam viure unes aportacions absolutament excepcionals. Per exemple, com Josep Beuys convertia les seves reflexions al voltant de la ciència i la naturalesa, i la natura, amb l'urbanisme social. O com a Itàlia un artista com Mario Merz feia vibrar els nombres i interrelacionava la bellesa no pas amb el llenguatge, sinó amb allò que hi havia d'enigmàtic escrit a l'univers. I per tant teníem la possibilitat d'anar a parar el que havia sigut una veu fundadora, un coneixement fundador en el món presocràtic. Dels artistes que vam emergir en aquell moment, que són tants com alguns veuen aquí i diversos, amb alguns vaig arribar a participar fins i tot d'una manera molt directa amb el que era la construcció d'aquella poètica pròpia. Posem per cas Sant Pere Jaume i la relació d'una política a través de la natura o la sostenibilitat, posem per cas. Era un moment inaugural. Altres, en canvi, entraven en un món més d'harmonia, posem per cas, com Oclés, per posar uns exemples. Però, en tot cas, el que de cop sobtat em vaig trobar era que un dels artistes de la nostra generació, que era Tom Carp, em venia amb unes propostes de caràcter formal, estètic i especulatiu que s'allunyaven plenament del que era l'ús i abús de la psicologia i el jo i l'imaginari per tal que a través d'una pretesa objectivitat entrés en el món del simbòlic. Com que la majoria dels artistes, ells per ells mateixos i allò que feien, ja era narrativament filmable i anaven construint una autobiografia del jo, subjectiva, en el cas del Tom em semblava que em desplaçava cap a la possibilitat d'entendre, interpretar i apostar per un món que a través de la física i del simbòlic ens ajudés a construir una mena de metafísica. Han passat 30 anys i quan l'editor de Llibres del Segle em va demanar un llibre, en lloc de donar-li un llibre nou, em va semblar que havia d'aprofitar aquesta excepcional ocasió per tornar-nos a situar d'alguna manera davant d'alguns dels atzocats de l'època d'avui, que és l'atzocat entre el jo líric, el jo col·lectiu, la tecnologia i tornar a repensar en aquest atzocat el món. I d'aquí ve, doncs, la proposta d'aquest llibre. Aquest llibre, que és breu, té 3 parts que corresponen a 3 moments de la relació amb l'artista. Quan ell va ser convidat a Àustria i després a Tarragona,
el Tom va treballar la idea de foc i d'aigua. Quan posteriorment va ser convidat a fer un projecte d'escultura en el pati del museu, fundat en aquell moment d'Art Modern de Ceret, els seus nombres, que quedaven distribuïts a l'espai, permetien de fer, nombres són números, permetien de fer lectures diferents, com ha apuntat el filòsof, sobre la geometria del punt de vista, que no és mai la del joc, sinó la del nombre. I finalment, quan en una de les seves retrospectives es va crear sèries noves, em vaig plantejar la idea de potenciar els números com un element de creació. Aquesta vindria a ser, en breu, la història. I el Tom, que ja ens ho explicarà, per al llibre aquest, en format d'edició de butxaca, ha creat una sobrecoberta que és a la vegada una escultura i que és a la vegada una màscara amb l'ull que tenim en allà. De manera que vaig a fer la lectura primer de 2 poemes, tornarà a parlar el Tom, de dos. La Maria Elena Carr ha fet una aportació especial que era que el món de la memòria, el món filològic, està determinat d'alguna manera per la potencialitat del llenguatge. I l'àmbit lingüístic, que és l'àmbit cultural, és un àmbit que es pensa a través de la llengua, però el llenguatge és també un universal. I el món de l'art, a diferència del món de la literatura, ho té molt més present i tots els textos, els catàlegs, fins i tot aquí, encara que no es llegeixi ningú més que l'artista, sempre van acompanyats de traduccions. De tal manera que al llarg d'aquests anys, la Maria Elena Carr, amb el començament amb el seu pare, havien anat fent la dificultat, havien anat construint el poema amb la dificultat de la traducció. Cosa que evidencia, com veurem al final, el desanclatge de la poesia per assolir d'una banda la metafísica, però també per una altra banda per assolir aquest sentit universalitat. Voilà. Els 2 poemes són de la primera sèrie. El primer poema és Ignis et Aqua i el segon serà Aqua et Tempus, Aqua et Ignis. El primer, Ignis et Aqua. Tant millor quan el foc esdevingui forma imaginària. El seu nombre és aigua. Si l'aigua i foc se sumen dins el quadrat màgic és perquè un vol elevar l'altre al quadrat. Si els nombres imparells d'aigua i foc fan parella, és perquè en una parella mai fan un nombre sencer. La forma del foc és intranscendent quan l'aigua perd sentit. I ara l'altre, Aqua et Ignis, tant millor que l'aigua esdevingui forma vertical. El foc no vindrà dels déus. Si aigua i foc se sumen, de l'hermafrodita en neix l'utopia. Si foc i aigua resten, només podran sumar-se des del negatiu de l'altre. La forma de l'aigua és transcendent
quan el foc li dona sentit complementari. Moltíssimes gràcies, Vicenç. A més, aguantar el llibre i el micròfon alhora, hem vist altres versions magnífics en algun començament de curs i altres moments que ha hagut de l'aguantar per tu, però... La segona part es basaria en alguna imatge que també ha sortit aquí i he assenyalat abans, que és el UI, que és l'encàrrec de part del Museu d'Art Modern de Ceret, que era el pati o l'edifici o el que volgués, i com no soc ambiciós vaig escollir l'edifici. Llavors la idea és dibuixar, que cada persona dibuixés un ull, i aquest és això típic dels nens i nenes que comencen amb l'1, van al 2, no tenen ni idea del que hi ha, perquè és una constel·lació de números, però van dibuixant i cop i volta apareix una forma reconeixible. Llavors, sí, aquí està. I està bàsicament, hi ha un per cada número, hi ha dos elements, i llavors, ara has d'aguantar i parlar. No he per ensenyar. Estaven dos arcs, i quan un se posiciona bé, elegeix el 3. Però comença a l'entrada del museu, que encara està a l'obra, veus dos arcs també i elegeixes el 0. Doncs aquest punt és el començament. Vas caminant pel museu, pel recorregut habitual, i trobes els elements del 1, seguidament el 2, etc. I quan has acabat el 9, que és ja la sortida, en teoria has dibuixat un ull. Fins i tot el límit puja, és el segon pis, el 7è volum, i cada ull que ha fet una persona, ha fet un ull, és el seu punt de vista, que és únic i que és diferent a qualsevol altra persona, etc. I llavors és la singularitat de la lectura personal. Llavors, volíem facilitar la lectura, en aquest cas, com hem dit abans, i el que hem fet ara, ho aguantaré jo, és aquest paper vegetal que va plegat a dintre, buscaré que faci efectes de llum, i llavors és la poesia entorn d'aquest concepte que he compartit ara amb vosaltres. I ara passo el micròfon al Vicenç. Aquí, com ha explicat el Tom, el poema també va ser gràcies a la tecnologia i la modificació gràfica van poder construir un ull. En el llibre aquest, d'una manera austera i voluntàriament, a la reedició ja no serà així, m'ha semblat que no hi havia d'haver-hi imatge visual, per austeritat. Perquè la poesia visual, com tot allò que és visual o com tot allò que és tecnològic, ens fa caure a moments amb un cert hedonisme, per la facilitat. I per tant creia que en aquesta edició havíem de fer una recula per anar una altra vegada endavant, com serà la propera edició. És molt diferent quan un es passeja en el pati del museu i es va trobar fragments del nombre i únicament a través del punt de vista, sense pedagogia ni informació, va descobrir allò que és propi també de l'art, que és el seu buit. Per això vaig, del conjunt de poemes
a través del Tom vaig arribar a escriure, i la Josefina Matamoros, directora, perquè els directors de museus es deuen a la fabricació de pensament. I us llegiré 2 poemes. El primer diu de l'ull. Ja no l'ull de Déu, ni la lupa de la il·lustració, ni el sense ull, ni el no del meta-art, sinó el dibuix de l'ull. Si mirant en fora es fan dins, enllà. Qui crea el visible de l'invisible, la tipografia alfabètica del poema, la topografia numèrica de l'arquitectura, és cultura. És cultura com a coronació del museu, ull on habiten els ulls. Ja veieu que són poemes de ritme, de tall sintàctic, de no narrativitat i de canvis de punt de vista. Aquest poema que ara us llegiré, que es diu de la constel·lació, desvia la direcció de les coses. Un poema bàsicament líric, aquest. Diu, venen, Seret, les cireres, venen les cireres medudes a picotejar les aus des de dalt. Es llancen en picat al mar per pescar les aus. Les aus fan baixar els humans, els déus que habiten els cels, des de dalt. Dibuixa l'ull damunt el plànol del museu, els nombres unint l'artista des de dalt. Podran veure els nombres del museu els visitants a la intersecció des de baix. Nombres simples elevats, formes ideals en el món de les idees des de baix. Nombres caiguts, formes pures reunificades en ser anomenades des de baix. En la separació entre l'artista i l'espectador, en la frontera entre el dins i el fora, des de baix, i així nosaltres podem dir més dels que creuen que pot no valer més des de baix, des de dalt. I ara l'última i tercera part té a veure amb el desplaçament d'una espiral, que a vegades diuen que justament l'il·lustració que apareix en el llibre és un hèlix, que geomètricament una espiral que surt del pla es converteix en hèlix. Els arquitectes em podeu corregir si m'equivoco, però bé, no solament apareix en diverses versions en fusta, sinó em van convidar a fer una, que aquí us sortirà una foto d'uns quants metres més, tant a París com a Sant Quirze del Vallès, que afortunadament, com està molt bonic ara, perquè s'ha pintat fa poc, fa 20 anys que està, i ara està esplèndid, fa 2 anys també, però encara més. I llavors, són aquests espirals desplaçats a través de l'espai, de l'hèlix. I llavors, jo t'he citat moltes vegades de diferents punts, però un que em crida molt l'atenció, que l'hèlix és l'esquelet de l'energia, o sigui que ja mateix tinc una mica escalofrios del tema perquè està molt bé. Passo el micròfon al Vicenç. Ja heu vist que
en el començament, quan parlàvem dels elements foc i aigua o aigua i foc, assajava en síntesi de contradir la idea dialèctica del món binari i aquesta llarga alienació que representa el bé i el mal, tu i l'altre. Sí, és una llauna davant de la riquesa, de la complexitat del món, no? És a dir, que el foc és el que fa l'aigua, tant com l'aigua fa el foc. I també els humans, en aquesta determinació del dos, per exemple, arribem a procrear-nos sota formes de diferenciació, per exemple, per cas sexual, no? De manera que l'obra de l'artista sol ser, com dèiem, fundadora. I no és que fondi únicament formes pures, com per exemple el treball, no? Formal a través del color, la forma, el material que fa el tom. És que a darrere de cadascun d'aquesta exploració hi ha molt més. I per això vaig escriure aquests dos poemes que ara us llegiré d'un conjunt. L'un que parla com el 3, no? Ve del 2 i són els 3, i l'altre parla de la llibertat. El primer poema diu: el naixement del 3 venim del 2. Diu: si en el 0 ofeguem el res, l'espai en blanc, el no res de més, i busquem, girant-lo ràpid, l'halo al·lucinant, diví, la deriva de l'arc que ens anella enclota en si el principi i la fi. Som cercles en l'oïda i l'ull, la plana manifestació matemàtica d'un mot crit en la calma. Però quan un cercle i un altre cercle s'entrecreuen en el finit, s'entortolliguen en l'infinit, quan un desdiu el que l'altre diu en l'oralitat de l'ardor, llavors neixen altres cercles en el sí i es constitueix comunitat de vida. Una comunitat de vida feta de rèpliques girajonses, entrant i sortint, capbussant-se, torçant l'espai a fi que l'espai sigui el buit que es fa dins. I així és que creix el buit del sentit fins a la paraula que reverbera un espai fet temps. Són veus les que s'aixequen rodant en el remolí de la història amunt, de la història caiguda avall, i nosaltres som llum i aigua. Dues èlits oposades i 3 fent infinit, el finit dins i fora. Escrivint aquests poemes és un goig. No sé si ho és per al lector, perquè són poemes autosuficients, però és extraordinari el goig de la pràctica de l'art, de la pràctica de l'escriptura, perquè comporten, són mediació del coneixement.
sobre la forma de la llibertat. Fer sortir el lloc del seu lloc. Espaiar el punt negre, crear l'espai amb el blau atzur, esclatant la llum de la flor de la revolta, en els crits d'entusiasme del part, en la il·luminació de l'il·luminat, fins a glossar el mot sec, eixut i ser boca, Déu d'aigua, pas foc maldient, ser foc abrusador del no. Foc que mullarà l'aire, aigua que cremarà la terra, aigua d'aire i terra de foc. Desplegar els elements sense dogma, entrellaçar els opòsits en el blanc i el negre, desgravitar el pols en la parla i l'oïda, concupiscència, per tal que de l'acció broti la forma i la forma sigui acció. Llavor girant més lleugera que el sol negre, que la terra punt negre, terra erma, dibuixant sortint del punt, dibuixant la llum, dibuixant els girs, consolidant la forma, aturant el temps, fixant l'estructura dempeus o esquelet de l'energia, hèlix, forma harmònica, còsmica, forma entortolligada, ni forma caiguda ni forma elevada, forma que escarpella el cel obert, forma que descendeix al terra mirall, obra que m'acull, espai fins al qual habita el meu ésser, forma visible del meu finir. Som coneixement de la forma, forma allà progressiva, forma coneixement ençà en expansió. Som desig de desgravitació. Seria això possible. Us vaig a llegir un poema que no ha llegit. Qui no ha llegit Vicenç, per a més varietat, i és per a aquells de vosaltres que no entengueu el català. Continuum. Continuity, yes, but unfolding. How to say palm tree if not mosquitoes? How to say barnacle if not worms? How to say flower if not spiders? How to say stone if not toads? And link us, episode by episode, in a story of common expansion in an originating mother. Oh, ignorance. For knowing is which truth? If reality's out there in the spiral, life shall never end. Igual costa creure, però ha creuat un oceà per llegir-vos aquesta poesia. També volia estar aquí amb nosaltres. La Maria Elena, la meva germana, ha col·laborat des del principi amb les traduccions. Aquí hi ha aquest desplegable i ha traduït això i va ser el meu pare, però la Maria Elena estava allà i com s'ha comentat, és la complexitat de
interpretar o canviar un idioma a un altre, la poesia doncs, ho tenim present i ja sé que no és una traducció, sinó és un diàleg entre molta gent i entre tots al final se busca l'òptim. I ahir tu participaves des del principi. El nostre pare ja no està amb nosaltres, però sí que la Maria Elena ha fet el pròleg, que m'ha agradat. Porto un pròtesi, o així. Parlo malament, i a més el vull una mica suelto perquè així no fa mal quan el trec. I per això em costa encara més parlar del que normalment parlo. A l'entrada hi ha un dibuix fet per Marc Arnal, que està aquí, que és traduït recentment per la Maria Elena, i el Marc ha fet un dibuix, que l'acompanya, que surt en el llibre, i hem pensat oportú tenir-lo aquí a l'entrada, llavors igual l'heu vist entrar i a sortir ara, o entremig, podeu fer-li l'enviada. Ens ha d'agrair per venir de tan lluny, però també vull agrair Vicenç, perquè hem fet molts viatges. Vius aquí relativament a prop, no sé si estic parlant massa, però ha vingut caminant segurament, ella en avió ha vingut caminant, però els viatges que hem fet al llarg de dècades, literalment, i hores que hem estat, jo crec, per aquest plaer d'intercanvi, de diàleg i d'estímul tant espiritual com intel·lectual, doncs ha sigut un viatge llarg i que continua, no massa llarg, i continua fent-se. Tinc una altra idea, que parlaré. Bé, de nou, moltíssimes gràcies per haver vingut. M'alegro que puc formar part d'aquesta experiència singular. I apareix aquesta màscara, això sí que em costarà. Però bueno, ens quedem amb una mà, no sé si la meva va venir. Sí, correcte. Això és la màscara Ull, que està com suelto perquè just va el llibre a dintre i com no pot ser una cosa normal, surt de la prestatgeria que ho pots trobar en seguida i hem fet pocs exemplars perquè és molta feina. Però bueno, hem fet algunes i com és per la Maria Elena, per Marc Arnal, per Editorial i molts que ho fem per Amor a l'Arte, també, no? Hem fet una edició numerada que donem, i en aquest cas, Carles, es correspon al 8 del 9. Està més o menys igual que a dintre, o sigui, no cal que ho pots obrir perquè així ja veus com vulguis. A dintre està, ja l'he amagat. I moltes gràcies de part de l'Escola Massana. Quan he dit abans que era un regal per l'Escola Massana em referia a la vostra obra, als textos, a l'acte en si, no calia això. Però aprofitat que veig per allà darrere a Gemma Grinyó, responsable que també ha vingut expressament, no de tan lluny, però responsable del Fons Cultural i de la Biblioteca de l'Escola, doncs Gemma, també de part de tots, gràcies. Bé, gràcies a tots per un altre llibre, per acompanyar-me a molts en un llibre, perquè últimament ara m'estaré bastant temps sense tornar-vos a convocar. En principi, el mes de febrer, però crec que s'endarrerirà, hi ha previst el darrer llibre que he escrit com a investigació de cada territori, que tracta sobre el tema de l'art, l'arquitectura i la comunicació visual en el marc de la Guerra Freda, ben diferent d'aquest. Aquest llibre parteix de la biografia de Lanfranco Bombelli, arquitecte, artista i galerista, i justament va ser ell que va acollir en el Tomcat en una primera acció que era un treball sobre la llum que tu vas projectar en l'església de Cadaqués.
i per tant estarem aquí uns quants dies sense tornar-nos a trobar, perquè que jo aniré seguint, com sempre, en el mètode de la retrodonació el que vosaltres, com a artistes, escriptors i tot plegat, feu. I ara us llegeixo el darrer poema. I després ja faig un comentari. I tu vols comentar alguna cosa? No, sí. Igual. Vicenç, igual tot trigarà en sortir de nou. Nosaltres, Lídia Carrera, Xema Vidal i jo inaugurem demà passat a Cerdanyola. No volia fer propaganda, però bueno, esteu convidats a veure una copa de cava i un concert petit, perquè són notes musicals al llarg de 20 metres de la paret de vidre, que surt el color, i a partir d'ahir sí que no en veureu gaire més. Bé, per acabar, aquest és un poema de rotació que està escrit a la manera dels jocs d'atzar i com els poetes del període provençal, amb estructures tancades, posaven en moviment les coses. I diu així: l'atzar retalla l'expansió, poleix l'ordre i dona forma al caos. La fletxa del temps pinta l'eternitat. L'expansió trosseja l'ordre, potencia el caos i comunica el temps. L'eternitat encén l'atzar. L'ordre inclina el temps cap a l'eternitat. El caos enreda l'atzar cap a l'expansió. I així el poema es va fent, és un poema infinit. Tota presentació no deixa de ser una invitació a la lectura. Qui vulgui el llibre, allà hi és, i el Tom i jo us el signem. I gràcies.